Hola, què tal? Aquí al meu darrere tenim el pavelló Victoriano Oliveras de la Riba, per tant, ja sabeu on estem. Estem a Sant Hipòlit i, com no podia ser d'una altra manera, hem de parlar d'hoquei patins, perquè avui estem aquí amb una de les jugadores més importants en el món de l'hoquei patins, una portera considerada una de les millors del món, si ho han sentit bé. I avui per nosaltres és un plaer estar en companyia de la Teresa Bernades. Teresa, gràcies Hola, bones. per acceptar la nostra invitació. La Teresa, malgrat la seva joventut, doncs, ha pres una decisió que m'imagino que no és fàcil, que és la de deixar l'hoquei patins. Ho tens clar, això? Sí, ha sigut una decisió meditada. Evidentment no ha sigut gens fàcil, és complicat prendre el moment de dir fins aquí, després de tants anys. Però així ho sento, crec que és el moment, crec que ara mateix no puc donar el que necessita el club o necessita aquest esport i crec que és el moment de fer un pas al costat. T'ha enganxat en una època dolenta, en el sentit de que tenim aquesta maleïda pandèmia, i té alguna cosa a veure, t'ha afectat per alguna cosa, perquè molta gent arrel de la pandèmia, doncs, no ho sé, ha repensat la seva vida, ha repensat la seva feina. Doncs la veritat és que sí, eh? Vull dir, a mi la pandèmia sí que em va afectar, el fet de parar tant de sobte tot el que és la competició, bueno, parar totes les vides, no? Perquè es va parar tot de cop ara fa un any. Jo venia d'estar a l'estiu amb la selecció, de fer temporada, d'enllaçar, de no tenir vacances, d'estar cada setmana entrenant, de no parar absolutament durant més de 10 anys. I el fet de parar, no? Tant de cop, de frenar, doncs vaig donar compte, no? De que potser no ho trobava a faltar tot el que esperava i que potser la motivació que tenia o les ganes que tenia per seguir estant a l'elit del hockey i seguir a màxim nivell no eren les que considero que s'han de tenir a dia d'avui. Han estat molts anys en aquest món. Fem una mica de cronologia, però la primera és com et ve l'afició de jugar doncs, a hoquei patins Bueno, i no Igualada, a futbol o a no, sí. voleibol, no? Igualada és una ciutat on l'hoquei també es respira, qualsevol que ho sàpiga, hi han clubs molt importants i una de les exjugadores que en aquell moment era de les millors del món, Teresa Torrents, va venir a l'escola a fer una xerrada sobre hoquei patins, hoquei femení. I jo tinc una germana bessona i evidentment ella, bueno, es va emocionar moltíssim i va voler jugar sí o sí a hoquei. Els meus pares van dir, d'acord, doncs aneu les dues a provar. I efectivament vam anar a provar, les dues ens va agradar i bueno, des de llavors no ens hem tret uns patins als peus. I a partir d'aquí doncs, va començar una llarga trajectòria, 7 anys a l'Igualada, més Més, menys o... sí, de, no, dels 7 fins als 18 Val, vam començar, uns llavors, anys. sí, fins que ens vam fer adults, quasi, com qui diu. Aconseguint un subcampionat estatal, no? Sí, subcampionat d'Espanya, hem quedat D'Espanya. terceres a la Copa de la Reina, segones també a la Lliga Nacional Catalana. I bueno, va ser potser d'aquella època, no? Va ser una època de creixement, on d'allà vam sortir diverses jugadores que després vam marxar i vam potser començar les nostres carreres esportives. I allà jo vaig decidir fer un salt a Madrid per créixer. En aquell moment era el lloc on tu creies que era una teva bona opció? Sí, bueno, el vaig decidir també pel tema estudis, volia estudiar una carrera que en aquell moment només realitzaven a Madrid. Feia un any i pico havia tingut una oferta per poder anar a jugar allà, en aquells moments ells ja estaven competint a l'Hockey Lliga, que és la competició que feia uns anys s'havia creat a nivell estatal i tenien un equip realment competitiu, no? I la veritat vaig fer dues etapes allà de 2 anys cada una, amb un total 4 anys, i bueno, vam aconseguir una Copa d'Europa i un subcampionat de la Copa de Reina. A França també vas tenir un espai allà. Sí, vaig tenir l'oportunitat de marxar una temporada, a provar-ho, a viure a un altre país, un altre idioma, una altra experiència, no? Una altra cultura fins i tot. I la veritat que bueno, vam quedar campiones d'Europa, campiones de França, subcampiones d'Europa i realment va ser una experiència que m'enduc. I finalment et va portar aquí, on som, a Sant Hipòlit, el bressol, diguem, de l'hoquei patins, un dels llocs amb més prestigi, m'imagino que satisfeta, no?, d'aquests anys aquí. Molt, molt, molt. La veritat que vaig tenir la sort de que quan la Laia Vives va decidir retirar-se, pensessin en mi per poder cobrir aquesta porteria tan emblemàtica, no?
i tot i la responsabilitat més que ha sigut... A més, és un repte, eh? Substituir sí. la Laia. Sí, no, no, va ser un repte, no? I és el que és, vull dir, i un honor per mi, substituir per mi la que ha sigut una de les porteres referents. Era sigut tot un privilegi i bueno, defensar no, la porteria del Voltregà, que al final és això, és un històric de l'hoquei patins i han sigut 4 anys on realment han sigut increïbles. Quan mires enrere, què és el que en treus de positiu de les experiències als diferents llocs? Sobretot jo crec que amb la gent, és a dir, al final el títol és important, no? Aixecar una copa és motiva, està clar que és el que ens mou a tots i no jugaríem o no competiríem, però és amb qui ho fas al voltant. Al final jo crec que hi ha moments molt especials en la meva carrera, on potser l'últim ara amb el Mundial de Barcelona o el 2019 aquí amb la Copa d'Europa, també la Copa d'Europa que vam guanyar amb l'equip madrileny, on el qual no és tant el títol en si, sinó amb la forma que ho vam fer, en tots els casos potser no érem uns equips favorits, érem un equip que érem una família més que un grup de companyes, i al final jo crec que això és l'important, la gent que t'envolta. M'imagino que ara, com comentàvem al principi, doncs ja poses punt i final, però és allò on el prentes ben tancat o encara el deixes allò mig obert perquè si sortís alguna altra cosa? O ho tens molt clar? Jo ara per ara el deixo tancat, jo sé que l'any que ve no competiré, no em ficaré uns patins, de fet he tingut possibilitats de canviar o de vincular-me d'una altra manera, a dia d'avui encara no tinc les ganes de seguir vinculada a l'hoquei, no ho sé, el setembre si en tindré. Sí que el tema de tancar l'hoquei, jo ara mateix ho veig com a algo definitiu, però sí que no descarto que si jo ho trobo a faltar, evidentment tornar. Ara em tinc molt clar que sí, d'aquí 2 anys no ho sé, però el que tinc clar és que la temporada que ve no, intentaré estar bastant lluny de les pistes. Tant l'hoquei com amb la majoria d'esports femenins, doncs també ha evolucionat sortosament. Ho veiem en el futbol ara, però segurament ha hagut d'arribar al futbol perquè el futbol femení, l'esport en general o aquests esports més importants, tinguessin més ressò als mitjans de comunicació. Tu que has estat a diferents clubs, a més internacional, que has voltat pel món, has participat en mundials, realment encara la gent s'ho creu, lo de l'esport femení que pot estar igual que el masculí, o encara ens falta bastant? Jo crec que ens falta a nivell de mitjans de comunicació, no? D'atenció mediàtica, és a dir, crec que l'esport i la competició s'ha demostrat que no té gènere, és a dir, que tu veure un equip femení o un equip masculí, al final competeixen, hi ha nivell, si hi ha tècnica, si hi ha tàctica, és a dir, pots disfrutar d'un partit i es veu dia a cada dia. L'únic que falta no és tenir aquesta atenció igualitària per tal de poder també tenir els mateixos recursos, també tenir els mateixos miralls, no? Per al final arribar on arriben els altres. Vull dir, si els donem més imatge al masculí, no, al final és normal que arribin a més gent. Si ens el donen a nosaltres, doncs probablement podrem igualar-ho. Primer, però, s'ha de fer el pas. La televisió, mitjans de comunicació en general, però la televisió diríem que és la gràcia, no? És la que fa que, si més no, la gent ho vegi més. Sí, correcte. Al final, la imatge, no? El que posar a la tele i veure un esport que no sigui el futbol i que no sigui masculí, tant per les nenes i pels nens petits, veure que hi ha altres esports, que hi ha altres formes de disfrutar i veure que les dones, evidentment, valem igual que qualsevol home per practicar qualsevol esport, crec que és útil i al final fa que les generacions que vindran puguin ja créixer amb aquesta mentalitat. Estem gravant l'entrevista i és un moment que hi ha molt moviment, molta canelleta, com sempre ha sigut, hi ha una bona base, puja un bon planter en tots els sentits aquí a Sant Hipòlit. Sí, Sant Hipòlit al final és un referent en l'hoquei, a nivell de base sempre s'ha treballat molt bé i com podeu veure no paren de passar petits per aquí en patins. I la veritat que això també es respira hoquei en totes les bandes i això s'agraeix. Estar en un poble tan petit on quasi el més important és això, no? En hoquei patins masculí, aquesta temporada es donarà una mala notícia pel hoquei osonenc, que el Vic ha baixat de categoria, cosa que feia molts anys que no. En femení no m'ho he entès mai que no hi hagués un equip femení a Vic. N'hi ha una a Manlleu, que a més sou els dos equips punters. Per l'hoquei patins, sobretot osonenc, no és massa bona notícia aquesta, no? Malgrat la rivalitat entre Vic i Voltregà. Sí, no, està clar. Al final, com més hoquei hi hagi a la comarca, no? És un esport que creix més a nivell federatiu, que arriba a més, arriba a tothom, no? I se'n fa més ressò. Al final, que baixi un equip i com és un històric, evidentment, jo crec que ens dol a tots i a qualsevol que li agradi aquest esport. Però sí que és cert, no? Que el tema de que no tinguin femení a dia d'avui, a mi personalment,
em segueix xocant. De fet, bueno, Carla Judit va començar aquí perquè ella no podia començar de hockey i crec que dia d'avui com estem, crec que seria important que qualsevol club de la comarca i amb un potencial com Club Sant Grossos potenciessin aquest esport. Deixes la porteria assegurada, hi ha algú a darrere que pugi amb força i que tingui una mica el mateix repte que vas tenir tu amb la Laia fa uns anys. Sí, jo crec que sí, el Voldrà al final és una posició que sempre acaba trobant algú que cobreixi bé. És una porteria que històricament sempre ha estat tant en masculí com en femení molt ben coberta i la persona que ve darrere ho farà molt bé. Molt bé, Teresa, escolta'm, felicitats per aquest llarg trajecte en el món de l'hoquei patins, amb tots els èxits aconseguits i, escolta'm, desitjar-te el millor pel futur. I nosaltres, doncs, tornarem, com sempre, la setmana que ve amb un nou convidat, convidada. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.